Debat descafeinat entre els candidats de Gandesa, Carles Luz pel PDeCAT, Miquel Aubà per Alternativa per Gandesa i Carlos Ruiz per PP. Poques discrepàncies pels problemes històrics de la capital. La captació d'empreses al polígon o la incorporació de nous equipaments han estat algunes de les solucions que han proposat tots tres per frenar l'èxode de població. Si no tenim ordenat a un banc, al final acabem de comprar uns terrenys per ubicar algo que pot ser que estigui desordenat en un futur, no? I per tant, jo penso que la manera de fer-ho és tindre ordenat i planificat el futur de Gandesa a través del Pla d'Ordenació Municipal. L'actual alcalde i candidat per Junts per Gandesa, Carles Luz, s'ha mostrat orgullós per participar en el programa de la Generalitat País Viu per frenar l'èxode de població. El president Torra anunciava que engegaran un projecte que es diu País Viu, que engegaran, començaran per l'Alt Urgell, Terra Alta i Pallars Sobirà, que és un projecte que el que pretén és donar aquelles eines necessàries per a que el territori tiri endavant. La solució per acabar amb les inundacions produïdes per les pluges torrencials és un dels reptes que en el qual han coincidit els candidats. La situació és, un, canalitzar aquests torrents, mirar de minvau, a través de bases pulmó, penso que és una bona solució. Un dels projectes que tenim molt més agosarats és fer aquestes bases de pulmó, a més, fetes en cement per a poder captar l'aigua i després poder aprofitar-la, seria una bona solució per captar aquesta aigua. Una bassa tipus pulmó, com Carles ja ha comentat abans, ja ho vaig comentar fa 4 anys, que hi ha alguns terrenys que estarien disposats a vendre-ho per a poder fer bases pulmó. Aubà ha puntualitzat que la variant de la C-43 podria ser una de les solucions. El projecte de la circunvalació de Gandesa de la C-43 tallarà pel mig una mica tota la zona d'aigües de pluja i per tal cal que el projecte contempli una evacuació diferent de les aigües de la escorrentia. No? La massificació eòlica també ha sortit a la llum durant el debat. Tot i que Gandesa no té cap projecte de parc eòlic damunt la taula, l'alcaldable pel PP ha afirmat que vindria als terrenys al millor pastor. Però si, home, però si posen, per exemple, 15 molins i per cada molí te poden donar 1 milió d'euros al poble, escoltem, doncs després ja en podrem parlar. Tot se tracta sempre de negociar. El candidat republicà i el demòcrata han sentenciat que la Terra Alta no està en venda. L'anècdota del debat l'ha protagonitzat la romeria de la festa de la Fontcalda. A través de Twitter, els usuaris han preguntat si es podria canviar del diumenge al dissabte. Luz ha proposat un referèndum, el qual Aubà ha estat d'acord. Diuen que seria positiu quan, per la gent de fora, no? I per tant, evidentment caldrà parlar-ho en qui sigui, no? No sé qui tindrà la competència, l'Església, o qui tindrà No, ja t'ho dic jo, la gent de Gandesa, l'Església no en té cap de competència en això, és la gent de Gandesa qui decidirà si anem el dissabte o anem el diumenge, perquè ja estan fent els contactes. I si empatem... El resultat de la porra entre els candidats ha estat de 7 a 6 regidors per a Junts per Gandesa, 3 a 5 per Alternativa per Gandesa, 1 per al PP i 0 per al PSC.